tal? Benvinguts al Cercle Central, el programa d'esports de Canal Reus Televisió. Dissabte, gairebé perfecte el que hem viscut aquest cap de setmana. La tarda va començar molt bé amb la victòria del Reus Deportiu per 3-2 davant del Barça. Un triomf que permet retallar diferències amb el conjunt blaugrana i que també aporta una dosi de moral molt important als homes de Jordi García. Unes hores més tard, el club de futbol Reus Deportiu empatava contra l'Albacete per 1-1 i el partit va acabar amb una sensació, podríem dir, agradolça, ja que l'equip d'Àritz López Garay va tenir més oportunitats de gol i es podrien haver endut la victòria. Tot plegat ho analitzarem en els propers minuts en el Cercle Central d'avui. Un programa on tindrem la visita dels membres del Waterpolo Club Natació Reus Ploms, que aquest proper cap de setmana s'enfronten contra el Club Natació Tàrraco, el derbi de la Lliga. I per una altra banda, com sempre, la segona part del programa, tertúlia esportiva, per analitzar aquest empat a 1 entre Reus i Albacete. Tenim moltes coses per explicar aquí al Cercle Central. Per tant, doncs, comencem. Doncs sí, tots els espectadors de l'estadi municipal podríem dir que es van quedar amb la mel als llavis un cop acabat el partit entre el Reus i l'Albacete. Empat a 1 entre reusencs i manxecs, una llàstima, ja que els roginegres, com hem dit, van gaudir de més ocasions de gol i el conjunt manxec va aprofitar l'única ocasió de gol que va tenir per marcar a l'electrònic. També el Reus s'ha de dir que va tenir una oportunitat al minut 90 de partit. Un xut de Querol que Tomeu Nadal va refusar amb una mà miraculosa. Aquesta jornada ha estat una jornada una mica diversa pels equips catalans, ja que hi ha hagut resultats de tot tipus. El Reus ha empatat a 1 contra l'Albacete, el Nàstic ha guanyat 1-2 al camp del Numancia i el Barça B ha perdut 1-0 al camp del Rayo Vallecano, és a dir, un empat, una derrota i una altra derrota pels equips catalans de segona divisió. I com queda la classificació de segona divisió amb 15 jornades disputades? Doncs bé, el Reus se situa a la 12a posició amb 20 punts, 5 punts per sobre de les posicions de descens. Qui pujaria automàticament ara mateix a primera divisió serien el Huesca i el Lugo. Mentrestant, el Rayo Vallecano marca la darrera posició del play-off descens amb 24 punts. Per la part baixa, Almeria, Lorca, Sevilla B i Córdoba ocupen les places de descens. Després de veure els resultats i la classificació d'aquesta segona divisió, un cop que s'han disputat 15 jornades de Lliga, anem a veure el resum que ens ofereix la Lliga de Futbol Professional. Aquest empat a 1 entre Reus i Albacete, que comença amb una ocasió de la primera part. Assistència de David Haro i aquí Querol, que gairebé marca davant sol, davant tot sol de Tomeu Nadal. Aquí veiem en la repetició com el defensa incomoda a l'extrem reusenc i no acaba de xutar bé. Aquí és el gol de l'Albacete, Zozulia, que va estar pretès pel Reus en el mercat d'estiu, va ser l'autor del gol de l'Albacete. La jugada bé de pilota aturada en el rebot, aquí es veu clarament a la repetició que no hi ha fora de joc i aquí el davanter de l'Albacete marca gairebé a ple davant d'Edgar Badia. Aquí una rematada de cap de Carbonell que el porter rival treu amb una mà també miraculosa evitant el gol de l'empat de Reus i aquí a la segona part Àritz López Garay va decidir donar entrada a Dejan Lekić i va marcar aquest senyor gol, un autèntic golaç de davanter centre. Ara veurem la repetició, control amb l'esperó i sense que la pilota caigui al terra, golaç per fer restablir l'empat. En els minuts finals, el Reus va tenir diverses oportunitats, la més clara aquesta de Querol, on l'extrem reusenc també s'ha dit que es va fer mal en la posterior reacció. Aquí veiem la repetició amb el porter, com xuta i refusa, i aquí amb el xoc amb el porter va haver de ser atès per la Creu Roja, va estar retirat i en principi demà dimarts se li faran proves. Veurem què és el que té David Querol en les properes hores, en els propers dies ho sabrem. En tot cas, després del partit en roda de premsa, Àritz López Garay va valorar aquest empat a 1 contra l'Albacete. El tècnic roig-negre és d'aquells entrenadors que sempre veu el got mig ple, perquè Garay no és que es conformi amb l'empat, però dona molt per molt bo aquest puntet davant l'Albacete.
Y hasta el minuto 90 o 91, que ha sido la jugada que se ha chocado Querol con el portero, creo que podíamos haber ganado. Pero bueno, al final, en esta categoría, cuando haces todo para ganar y no consigues ganar, siempre te queda la sensación de que los últimos minutos, en un córner, puede pasarte la desgracia de perder, aunque yo creo que hubiera sido tremendamente injusto, ¿no? Entonces, yo creo que al final es sumar, en esta categoría sumar siempre es bueno, y desde aquí animar a los chicos a que sigan así, porque bueno, es el único camino que conozco. Sumar sempre és bueno, tal com diu Aritz López Gray. Anar sumant de mica en mica per intentar aconseguir l'objectiu. El tècnic roig i negre només va fer un canvi en aquest partit, el canvi de Lekić per Borja Fernández, un canvi que va sorgir a efecte, ja que el davanter, una vegada que va entrar, al cap d'una estona, va marcar el gol que restablia l'empat de la banda de l'Albacete. L'entrenador roig i negre valora l'actuació de Dejan Lekić i també explica per què no va fer més canvis. Al nada de llegar, ¿no? Pero bueno, hoy ha entrado con la variante de jugar con dos puntas, que habíamos trabajado durante la semana, si se ponía el partido feo, porque bueno, ellos acumulaban cinco defensas más algún centrocampista, y bueno, tener opciones de dos puntas, más centros por banda, y de ella ha salido muy enchufado, ¿no? Edgar ha hecho un trabajo espectacular, Querol y David Zaro también han estado a un nivel muy alto, y cuando van pasando los minutos y no hago cambios es porque no sé a quién quitar, ¿no? No, yo creo que el partido no pedía sustituciones, ¿no? Habitualment no posem declaracions dels entrenadors rivals, però aquesta vegada val molt la pena. L'entrenador de l'Albacete és Enrique Martín, un tècnic molt experimentat en el futbol estatal que, sense anar més lluny, fa un any i mig ascendia a primera divisió amb l'Osasuna. S'ha de posar en situació els telespectadors. Un cop acabada la roda de premsa amb el tècnic rival, els periodistes ja no hi havia cap més pregunta per fer-li. I Enrique Martín va dir el següent. Yo quería hacer una apreciación porque el otro día leí como que, además me gusta esta historia, ¿no? Que decía que Reus y Albacete un partido para algo como la permanencia. ¿Y por qué no puede jugar el Reus la promoción? A ver, alguien que me dé argumentos para que me vaya a Albacete convencido de que el Reus no puede jugar la promoción de ascenso. Hay equipos que tienen más presupuesto, más nombre, pero, insisto, por aquí ha pasado el Valladolid, yo vi el partido, empataron y podía haber ganado el Reus. El día del Sporting ganó Osasuna, empató y también pudo haber perdido. Como dicen en mi pueblo, si Ricky, vamos a ver, pasito a pasito. Com diu Enrique Martín, pasito a pasito, i per què no el Reus pot lluitar per les posicions de play-off descens. En tot cas, anem a la zona mixta amb les declaracions d'Edgar Badia. El porter roig i negre explica que la plantilla també va acabar amb una sensació agradolça després d'aquest empat contra l'Albacete, i també fa referència a aquestes paraules d'Enrique Martín, i el meta roig i negre explica que, clar, la plantilla roig i negre i ell mateix no es volen conformar amb la permanència, sinó també aspirar a coses més altes. Crec que hem proposat molt més que el rival, crec que hem tingut moltes més ocasions que ells. Al final hem tornat a encaixar un gol d'estratègia rara, perquè a sobre ha sigut un rebot, una segona jugada, un jugador que al principi estava fora de joc, després s'ha sortit. Hem de prendre d'aquestes accions, però sí que amb la mena als llavis, perquè hem tingut ocasions per poder guanyar. Jo personalment crec que se'ns van apareixent oportunitats, que si guanyem ens enganxem amb el tren de dalt, i que crec que estem obligats a exigir-nos intentar lluitar per això, perquè, bueno, el primer és sumar els 50 punts, òbviament, però a les alçades que estem portant 20 punts i amb les sensacions que tenim dintre el vestidor i com estem tots enxufats, crec que, bueno, partit a partit podem aspirar una miqueta més. Molt bé, doncs a la segona part del programa continuarem analitzant aquest empat a 1 entre Reus i l'Albacete. En tot cas, a la propera jornada, el Reus visita el camp del Zaragoza, que actualment entrena l'extècnic roig i negre Nacho González. El partit serà el proper dissabte 25 de novembre a 8:45 del vespre a l'estadi de la Romareda, un partit molt important per intentar aconseguir una victòria i continuar a escalar posicions en aquesta segona divisió. El Reus B Cambrils ha esgarrapat un punt molt important del camp de l'Escó. Empat a 2 en un partit on els locals s'han avançat ben aviat. Al minut 6, mitjançant Cheik, d'aquí, en aquesta jugada de pilota aturada, el jugador de l'Escó remata la segona acció. El conjunt de Lluís Albès ha sabut sobreposar-se al domini dels locals i els roiginegres s'han anat trobant còmodes sobre el terreny de joc. Abans del descans, al minut 41, Jordi
Oribe ha restablert l'empat. A la represa, el 49, el mateix jugador, ha capgirat el marcador donant l'avantatge a Rosbeck Amrils amb l'1-2. Però l'alegria roig i negra ha durat ben poc, ja que 4 minuts més tard Sergi Moreno ha posat el 2-2 definitiu a l'electrònic. El conjunt de Lluís Alvesa se situa a la desena posició del grup 6 de tercera divisió amb 23 punts. El proper partit dels roig i negres serà el diumenge 26 de novembre a casa a les 5 de la tarda contra el Granollers. Conceptualment hem estat una mica millor que ells en pilota, hem generat moltes ocasions i al final la pagada d'ells doncs, ha fet repartir punts. Que, bueno, em quedo molt content pel joc del meu equip, molt content perquè en un camp una mica complicat de jugar per l'estat de la gespa i per la trajectòria que portem, hem generat moltes ocasions, hem estat molt bé entre línies, ens hem mogut bastant bé i em quedo una mica trist pel resultat perquè crec que haguéssim pogut fer alguna cosa més, no? Gran tarda d'hoquei patins, la que es va viure al Palau d'Esports aquest dissabte a les 4 de la tarda. El Reus Deportiu ha tallat la ratxa de victòries del Barça i ha provocat la primera derrota dels blaugranes en hoquei Lliga. Gran partit dels homes de Jordi García, un dels millors partits de la temporada. Un en contra on la bola aturada ha estat clau. Albert Casanovas ha marcat 2 gols de penal i Raúl Marín una falta directa. En canvi, el Barça s'ha topat amb un mur. Càndid Ballar, que ha aturat un penal i una falta directa. En uns minuts veurem la crònica d'aquest partit, d'aquesta victòria 3-2 davant del Barça, però abans anem a repassar els resultats d'aquesta jornada número 8 de l'hoquei Lliga. A banda del Reus Deportiu 3, Barça 2 i el Vic 4, Palafrugell 3, l'empat 1 entre l'Alcoi i el Caldes, el Voltregà 6, Noia 2, la victòria del Lloret 4-1 davant de l'Arenys de Munt, l'Igualada 0, Vendrell 2, el Lleida 6, l'Astur Hockey 2 i victòria per 1-0 de Liceo davant del Girona. I com queda la classificació? Doncs amb la victòria davant del Barça, el Reus retalla diferències i se situa a la tercera posició amb 18 punts a 3 del Barça i el Liceo, que comparteixen liderat. El conjunt gallec serà el proper rival dels roig-i-negres, un duel molt i molt important pels homes de Jordi García. La darrera posició que dona accés a la Lliga Europea l'ocupa ara mateix el Lleida. Per la part baixa, Palafrugell, Astur Hockey i Arenys de Munt ocupen les darreres posicions. Doncs ara sí, anem a veure la crònica d'aquesta victòria del Reus per 3-2 davant del Barça. Una victòria que permet retallar diferències, com hem vist a la classificació, i que també aporta una dosi de moral molt important pels homes de Jordi García. El Reus Deportiu arribava al partit contra el Barça amb l'objectiu de no fallar per tal de continuar viu en la lluita pel títol de l'hoquei Lliga. Els roig-i-negres no han decebut a ningú i han guanyat a l'etern rival oferint un dels millors partits de la temporada. El Barça ha tingut la primera oportunitat d'avançar-se en el marcador. Al minut 8, Lucas Ordóñez ha disposat d'un penal, però el seu llançament ha estat aturat per un esplèndid Càndid Ballar. Un minut després de l'ocasió blaugrana, Albert Casanovas no ha fallat des del punt de penal i ha avançat al Reus Deportiu. El Barça ha reaccionat força ràpid i al minut 11, Pablo Álvarez ha restablert l'empat. Poc abans del descans, Marc Torra ha provocat una targeta blava a Matías Pascual i Raúl Marín s'ha encarregat de transformar la falta directa per posar el 2-1 al marcador. Només començar el segon temps, el Barça ha signat el 2-2 després d'una gran jugada col·lectiva que ha transformat Bargalló. Malgrat això, el Reus Deportiu no s'ha rendit al Palau d'Esports animat de valent. I el 34 ha arribat al gol de la victòria quan Casanovas ha transformat un penal provocat per Marc Torra. En els darrers minuts el Barça s'ha volcat a l'atac, però el Reus s'ha defensat molt bé i ha aguantat l'avantatge fins al xiulet final. Per recordar que el Reus té la baixa d'Àlex Rodríguez per una lesió a la mà i en principi no estarà disponible fins d'aquí 15 dies. Davant el Barça, els roig-i-negres han rotat només amb un jugador, mentre que els blaugranes ho han fet amb 4 homes. Tot i això, el Reus ha aguantat molt bé i ha defensat el marcador fins al final. Jordi García valora les rotacions de l'equip i com la plantilla roig-i-negra ha de fer un esforç fins que Àlex Rodríguez torni sobre la pista.
Jo crec que lluitarem tant el Liceu com nosaltres per ficar-los el més difícil. Avui era un partit molt important, perquè si no marxaven de 9 punts i era molt difícil, ja se'ns hauria fet tot molt costa amunt. Tornem a apretar-ho tot una miqueta, jo crec que Río Revuelto, ganància de pescadores, diuen, no? Per tant, com més apretat estigui, al final a veure què passa. Nosaltres lluitarem fins l'últim dia perquè l'emoció estigui i per donar aquesta alegria, no? Aquest alè d'esperança que té l'aficionat, que és pel que treballem cada dia. He avançat ara aquestes declaracions de Jordi García valorant la lluita de Liceo i Reus contra el Barça per la lluita pel títol de Lliga. Ara sí, escoltem a Jordi García valorant les rotacions que té ara mateix a Reus i l'esforç que ha de fer la plantilla rojinegra fins que es recuperi Àlex Rodríguez. Hem de fer un esforç, recuperar l'Àlex el més aviat possible. Avui els nois que ens ajuden, els júniors, no han pogut participar perquè jo crec que el partit no era per ells, però a Caldes ja ens van ajudar, per tant haurem de tirar del Jan, del Pere, de l'Eudald, del Ferran, que ens ajudin aquest final d'any per ajudar-nos una mica. No? Doncs bé, el proper partit de Reus Deportiu, després d'aquesta victòria per 3-2 davant del Barça, serà aquest dissabte 25 de novembre a les 7 de la tarda a Alemanya, contra l'Iserlohn, a motiu de la Lliga Europea. Després, el dimarts 28 de novembre, els rojinegres visitaran la pista del Liceo en un partit molt i molt important en la lluita pel títol de l'Hockey Lliga. I a banda del sènior masculí, de Reus Deportiu també ha jugat el sènior femení i ha aconseguit la primera victòria de la temporada contra l'Esfèric Terrassa per 1-2. El conjunt local ha estat el primer a avançar-se al marcador al minut 18 mitjançant Laia Paredes. El conjunt d'Andreu Ribas ha respost a la segona part. Helena de Cibaté ha restablert l'empat al 28 i dos minuts després Regina Flix ha obrat la remuntada amb l'1-2. Les reusenques haurien pogut ampliar el marcador en els minuts finals, però Pinyet Flix i Regina Flix han fallat una falta directa cadascuna. Malgrat això, el Reus Deportiu ha aconseguit la primera victòria de la temporada. Les rojinegres ara mateix se situen a la 12a posició de l'Hockey Lliga Femenina amb 3 punts i ocupen la tercera posició de la cua. El proper partit de les reusenques serà el proper dissabte 25 de novembre al Palau d'Esports contra el Girona, situat només una plaça per sobre. Secció de Poliesportiu amb una gran notícia per l'esport reusenc. Ariana Sánchez, una de les millors jugadores del món de pàdel, ha aconseguit un nou èxit esportiu. La reusenca de 20 anys s'ha proclamat guanyadora d'Europa de pàdel per parelles després de guanyar amb la seva companya Marta Ortega a la parella portuguesa formada per Filipa Mendonça i Ana Caterina. Sánchez i Ortega s'han imposat per 2-0, 1-6. I 2-6 i s'han proclamat campiones d'Europa. L'èxit tampoc s'acaba aquí, ja que la selecció espanyola, de la qual Ariana Sánchez forma part, s'ha proclamat vencedora del Campionat d'Europa contra Portugal. La jove jugadora reusenca segueix augmentant el seu palmarès i continua amb la seva progressió com una de les millors jugadores del món. I pel que fa al bàsquet, el Plomsa i Reus ha aconseguit la seva quarta victòria consecutiva en Lliga. Els plomistes han guanyat 79-63 al bàsquet Samà Vilanova, partit complet dels reusencs que no han donat opció a rival. Els reusencs han tingut un inici formidable, establint un 37-30 al descans. A la segona part ha continuat el domini local fins a arribar el definitiu 79-63 del marcador. El Plomsa i Reus escala posicions i se situa a la 6a plaça del grup 1 de Copa Catalunya. El proper partit dels reusencs serà una altra vegada a casa. La cita aquest dissabte 25 de novembre a 8:15 del vespre contra el Salou, situat a la segona posició de la Lliga. I el grup 1 de primera catalana, el Reus Deportiu Femení de Bàsquet, ha perdut 63-65 contra el club bàsquet Samà Vilanova. Les rojinegres han plantat cara en tot moment i els dos equips han mantingut un duel amb un ritme molt alt. El descans de l'electrònic marcava un 25-31 en contra de les noies de Berni Rubio. Tot i això, el Reus Deportiu Femení ha continuat lluitant de valent i se li ha escapat la victòria pels pèls per només
3.63-65. Les rosenques encara no han sumat cap victòria en les 9 jornades de Lliga i se situen a la darrera posició de la classificació. El proper partit de les roginegres serà el proper diumenge 26 de novembre a casa contra l'Escola Pià Àguiles. I per acabar la secció de poliesportiu, continuem parlant de bàsquet, però en aquest cas amb la presentació de tots els equips de la família del bàsquet Manyanet Reus. Aquest dissabte a la tarda s'ha dut a terme la presentació dels 23 equips que formen la família del Manyanet Reus, des de P5 fins als equips sènior masculins i femenins. Un total de 260 esportistes que defensen cada setmana el color verd i groc de l'escola reusenca. Enguany, el club ha crescut amb una desena més de jugadors i jugadores i pel que fa als equips sènior, l'objectiu és mantenir la categoria del femení a primera catalana i el masculí a segona catalana. La temporada passada el Club Natació Reus Ploms va tornar a tenir equip de waterpolo 12 anys després. Enguany, l'equip viu la seva segona temporada, una temporada on s'ha de consolidar un projecte molt il·lusionant. Avui al Cercle Central ens visiten dos membres d'aquest equip de waterpolo del Club Natació Reus Ploms. Ells són el Javi Álvarez, entrenador de l'equip, i l'Israel Álvarez, el capità. Bona tarda. Ells dos venen avui al Cercle Central amb un, podríem dir, el millor dia per venir, perquè aquest cap de setmana vau aconseguir la primera victòria de la temporada. Sí, i tant, i tant. Este fin de semana pasado jugamos contra el Badía, un equipo a priori superior a nosotros, y ganamos 6-7, nos fuimos con los dos puntitos para casa. Sí, sí. Un 6-7, imagino que el partit hauria d'anar, no es hauria decidir fins al final, no, Israel? Sí, bueno, me lo imagino, porque yo no pude estar por temas laborales, pero conociendo el equipo que es el Badía, que es un equipo que se ha juntado con el Autónoma, el Badía, y han hecho una fusión bastante buena. En principio el equipo contra el Badía podíamos ganar, podíamos competir contra ellos, pero ninguno se esperaba la victoria. Y cuando me lo comunicaron, para mí fue una sorpresa y súper, súper contento y feliz por el equipo, porque el equipo también lo necesitaba, ese punto de autoestima y siempre va bien ganar. Sí, sí, claro, es la primera victoria de la temporada, no sé cuántas jornadas porteu, pero claro, el equipo a nivell psicològic i moral, la victòria va molt i molt bé, no? Sí, la verdad es que va muy bien, porque es que encima hemos empezado la competición este año jugando contra todos los mejores que hay en la liga, ¿sabes? Hemos jugado contra Sabadell, Hospitalet, Poblenou, son equipos que están, San Feliu, son equipos que tienen un equipo absoluto jugando en primera división de honor, entonces ellos, como son los segundos, luchan por jugar en primera división. Hemos jugado contra todos los buenos y hemos perdido todos los partidos. Y claro, nosotros venimos de una racha, de una buena pretemporada, dos meses entrenando fuerte, con mucha intensidad, y el equipo necesitaba ya un golpe de victoria y decir, oye, che, que estamos aquí, al menos que los resultados se vean. Y el partido del sábado fue así, o sea, fue todo el rato por delante hasta el final, hasta el último minuto. Bueno, es que prácticamente fue hasta los últimos 20 segundos que ellos tuvieron una jugada de ataque que lo metían, lo empataban y nos la paramos. Y la celebración debería ser brutal. Fue bueno, no saludaban. El equipo contrario normalmente nos saludamos cuando nos vamos, ni el entrenador, ni el segundo, ni nadie nos dijo buen partido ni nada. Se fueron indignados y nos vemos en la vuelta, pues hasta luego. Ahora estem veient imatges d'algun partit que heu jugat a casa. Sí. Esteu aquí també al Cercle Central perquè la setmana que ve, dissabte a les 6 de la tarda, a la piscina de l'Avinguda Maria Fortuny, hi ha derbi. Waterpolo Reus Ploms contra el Club Natació Tàrraco. Amb ganes, no?, d'aquest partit. Bueno, sí, la verdad es que sí, por todo lo que influye, porque es el equipo de la misma provincia, somos vecinos, mucha rivalidad, nos conocemos todos, o sea, los jugadores, los entrenadores, el grupo técnico, la directiva, nos conocemos todos. Claro, Tarragona es Tarragona, Reus es Reus, o sea, siempre va a haber una rivalidad, sea en el deporte que sea. Pero en el waterpolo, yo animo a todo el mundo que venga, porque es más rival que nunca, ¿sabes? O sea, sí, lo vivimos con mucha ilusión, tenemos muchas ganas de jugar este sábado. Serà, Israel, com veus el partit? Serà un partit complicat? Sí, yo, para mí, este tipo de partidos, aunque parezca que seamos superiores al Tarraco por el tema de posiciones y tal, tal como fue la temporada pasada y tal como va esta, estamos siempre por arriba y parece que seamos un equipo más fuerte que el Tarraco,
A mí estos partidos particularmente me cuestan jugarlos porque siempre tienes mucha tensión, hay mucha emoción, tienes muchas ganas de hacerlo bien. Entonces, pues estas cosas influyen un poquito a la hora de jugar. Pero con ganas evidentemente y con ganas de ganar, sobre todo. Mas, és un dissabte a les 6 de la tarda, és un bon plan, no?, per anar, veure un bon partit de waterpolo. No hay mejor plan que ninguno. O sea, el sábado el mejor plan que hay es venir al Ploms a ver waterpolo, fácil. Escolteu, quin és els objectius de la temporada per vosaltres? Dices tú. Bueno, los objetivos, bueno, para nosotros los objetivos es ganar a los equipos que tenemos posibilidades de ganar, que son Garraf, Minorisa, metemos al Badía y al Tarraco. Ganar a estos equipos que es nuestra liga y quedar pues en mitad de tabla y competir contra esta gente. Exactamente. ¿No? O sea, tal como está dividida la liga, olvidándonos de los 5 primeros, porque esos ya son de nivel champion, todo lo que viene debajo, el objetivo es ganarlos todos. El año pasado perdimos contra la Autónoma, que este año es el Badía, por lo tanto, este año ya hemos ganado al Badía. Por lo tanto, los que quedan, que es Minorisa, Garraf y Tarraco, a estos los tenemos que ganar, tanto la ida como la vuelta. Que no será fácil. Que no será fácil, que será complicado. No será, o sea, no estamos diciendo que sea, como ya los hemos ganado el año pasado, este año hemos ganado al Badía, ya hemos cumplido el objetivo y ya estamos salvados. Tenemos un trabajo que hacer y si podemos en la siguiente vuelta, si podemos ganar a Poblenou, que perdimos solamente 5 y por unas decisiones injustas arbitrales, pues mejor que mejor. Nuestro objetivo siempre es crear de la mitad de la tabla para arriba. Somos muy ambiciosos. O sea, nosotros no demasiado, nos gusta. Demasiado incluso más a veces. Sí, podemos pecar de ambiciosos, pero eso es lo que nos hace ser competitivos también. Si no pecas de ambicioso, no eres competitivo. Si eres bueno, si te conformas y dices, bueno, yo voy a entrenar, juego contra el Sabadell y voy a perder, nunca vas a hacer nada. Cuanta más ambición tengas, más arriba vas a quedar y eso es lo que nosotros, yo como entrenador y él como capitán, si no lo he hecho de capitán, es lo que intentamos transmitir al equipo y eso es lo que vamos a hacer. El objetivo, quedar lo más arriba posible. Comentaves a l'equip, quants jugadors sou i també no sé si hi ha hagut moltes modificacions respecte a la temporada passada. En el equipo este año somos 20 jugadores inscritos, o sea, hay 20 jugadores que tenemos licencia. La suerte que tenemos es que este año hemos tenido 7 incorporaciones nuevas. De las 7, 5 son más o menos experimentadas, ya vienen de otras ligas. Vienen de uno de Madrid, otro del País Vasco, uno de Olot, uno de Italia y uno de Sevilla. Entonces son jugadores que ya han jugado en otras ligas, tienen un poquito más de experiencia y eso lo que nos ha beneficiado a nosotros es que nos ha traído experiencia al equipo que ya teníamos el año pasado. Con el equipo del año pasado y con estos 5 nuevas incorporaciones, hemos creado como un cóctel que, de momento, funciona, ¿sabes? Veremos qué pasa al final, después de la Navidad, pero tenemos 20 jugadores que ya se dice pronto, ¿eh? O sea, podemos entrenar bastante bien. Imagino que a curt termini m'explico això, que és estar a més amunt possible de la classificació, però a llarg termini, quina seria la vostra idea o quin seria el vostre desig per l'equip? O sea, como equip o como club, como si dijéramos, ¿no? Sí. Nosotros, la idea principal, o sea, es que en un futuro haya base, pero nosotros siempre hemos creído que para que haya una buena base tiene que haber un buen primer equipo, ¿no? Porque sobre todo en un deporte como el waterpolo, que no es un deporte que se suele ver mucho por la televisión, que la gente sepa cómo se juega, necesitas un equipo de referencia. Un mirall, ¿no? Exacto, para que los niños puedan ver algún partido y puedan ir aprendiendo, y creo que eso lo estamos haciendo bien, estamos consolidando el primer equipo. Y para la próxima temporada o para dentro de dos, intentar ya crear lo que es la base y que esto dure muchos años. Heu tingut ja, no sé si pares o amics, que diu, m'agradaria portar el meu fill a... Han habido conexiones, acercamientos, pero tampoco ha habido nada consolidado que digas, oye, pues mira, pues vamos a hacer esto, vamos a hacer una máster un sábado por la tarde o vamos a hacer un clinic un domingo por la mañana para que los niños puedan venir y puedan aprender a jugar a waterpolo. Pero sí que lo que hemos hecho, que el año pasado él y yo ya lo hicimos, fue acercarnos a un colegio, hacer una charrada de waterpolo, les regalamos unas pegatinas. Fue bastante dinámica, fue bastante chula. Sí, fuimos sí. a la Salle de Tarragona. Lo siento, porque, ¿sabes? Si los del Tarraco no quieren ir, ya vamos nosotros. Entonces, no sé. Y entonces hicimos una charrada y fue bastante chula. Y este año creo que hay una programada por algo de aquí de Reus. No te sé decir, porque no hay nada cerrado del todo, pero que sí que hay acercamientos del rollo base, ¿sabes? Enguany és el vostre segon any com a projecte.
És a dir, que l'any passat es va reemprendre el waterpolo 12 anys després. Sí. Que sí. Déu-n'hi-do, es diuen ràpid. Sí, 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 Com és que es va trigar tant a reemprendre la secció i per quin motiu es va decidir tornar a fer waterpolo a Ploms? Com va anar una mica la història? Bueno, la historia siempre ha estado en que siempre hemos querido volver a casa a jugar a waterpolo. Nos hemos criado ahí, hemos aprendido a jugar ahí a waterpolo, nos han enseñado todo el waterpolo allí, entonces nos fuimos por situaciones de la de directiva, de club y tal, que, o sea, que se hizo el waterpolo porque ya sabemos que es un deporte muy minoritario y muy costoso, entonces el equipo se deshizo, se fue al Tarraco y tal, y entonces siempre hemos tenido las ganas de volver. Y nos juntamos el año pasado y decidimos volver y reactivar el waterpolo. El problema siempre ha sido el mismo. El problema siempre ha sido el mismo, que sí que ha habido siempre un equipo absoluto o senior consolidado, bastante competitivo, y solamente le seguía un equipo por debajo. No había nunca una base sólida, ¿sabes? De escuela, infantil, juvenil. Entonces, claro, a la medida que los seniors se iban apartando y tú ibas llegando, llega un momento que es tan costoso, que es lo que dice él, es tan costoso que desaparece. Entre que uno se va a Barcelona, el otro se va a tal, el que va a estudiar y tal, deshaces. Entonces, pues, te queda siempre el gusanillo eso que dices, hostia, yo quiero volver a jugar otra vez en mi casa, en los Ploms. Voy a intentar hacerlo como podamos. Y al final lo hemos conseguido. El año pasado fue el primero, funcionó. Y no está malament, ¿no? Aquest segon any, no, tal com estan anant les coses, no, esteu contents. No. Sí, sí. Ilusionados, ¿no? Con mucho optimismo, tío. Sí. Bé, imagino l'assignatura pendent, com ho dèiem, la base, intentar que ja sorgeixi algun equip amb petits. Això ja seria la leche, seria la leche. A mi m'haria més feliç aún, incluso. O sea, a mi si me vinieran, por ejemplo, durante este mes o antes de que acabe el año, una jornada de 10-12 niños, simplemente para enseñarles a jugar a waterpolo, eso ya sería una alegría absoluta. Tanto para mí como para todos, ¿sabes? Es una alegría. Sí, claro, sobre todo porque ya que reactivamos el waterpolo y que encima lo conseguimos consolidar en el club y que dure muchos años, ostras, pues sería una satisfacción. Bueno, venga, hemos vuelto y nos hemos quedado. Ya no nos volvemos a ir más ya de aquí. I deixeu-me preguntar, fer una última pregunta abans d'acabar. Què és el que té el waterpolo que no té altres esports com el futbol, el bàsquet, que juguen normalment tots els nois i noies? Sí. És una pregunta difícil, imagino. Per a mi no, no? Que si quiere contestar, que la conteste. No, contesta si Martín no lo es. Yo juego a waterpolo toda mi vida. También he practicado otros deportes, pero en el waterpolo es diferente porque, o sea, tienes dos sacrificios. Uno, que estás luchando tú solo a la hora de entrenar tú, el agua y tu resistencia. O sea, tú ahí solamente mandas tú, no dependes de nadie más. Y luego, cuando ya sacas la cabeza y necesitas jugar con la pelota, necesitas a tu compañero. Y se crea como un clima y una amistad que es que no se ha vivido, yo no la he vivido en otro lado. Entonces, es como un grupo que te va llevando a expensas siempre. El camino que tú juntas, siempre lo llevas junto. Luego, aparte, pues que te pones súper fuerte, que te pones muy guapo, ¿sabes? Sabes que el waterpolista tiene rollo, tiene flow, ¿sabes? No es como el futbolista, que van todos con el mismo peinado. No sé, ¿tú qué? No, el único problema del waterpolo, claro, o sea, el fútbol, básquet, todos esos deportes que puedes practicar en la hora del patio, claro, es más fácil aprenderlo, claro, es más fácil aprenderlo, es más fácil que tú empatices con ese deporte que no sea el waterpolo. El waterpolista siempre suele salir de la natación. Entonces, claro, para mí, que he sido nadador y que luego he sido waterpolista, el waterpolo para mí me gusta mucho y tengo 35 años y le seguiré jugando hasta que no pueda más. Y siempre lucharé para poder jugar, sea en un lado o en el otro. Evidentemente, que si estés en casa mejor. Si te dejo. Para mí, lo que me transmite el waterpolo, no sé cómo expresarlo. Sí, creo que ya lo dius tot. Javi, Israel. Moltes gràcies per venir avui al programa i molta sort també a recordar aquest derbi de Ploms contra el Club Natació Tàrraco dissabte a les 6 de la tarda a la piscina dels Ploms de l'Avinguda Marià Fortuny. Nosaltres ja anirem, Canal Ros Televisió hi serà present. Convidem també a tots els telespectadors de Canal Ros Televisió que hi vagin. Gratis. Important que intentaremos poner un jamón, ¿no? Para sortear. Exacto, un sorteo, alguna cosa. Un jamón para sortear a la gente que se lo lleve. Si puede, se lo lleve a alguien de Reus mejor, ¿no? Seguro, se pide el DNI. I tant. Se pedirá el DNI, ¿no? Moltes gràcies per venir avui a la Segle Central. Molta sort. A vosaltres, gràcies.
I no res, acabada l'entrevista, fem una pausa per la publicitat i tot seguit, tertúlia esportiva per analitzar aquest empat del Reus 1-1 davant de l'Albacete. Una part del programa que, com sempre, dediquem per fer tertúlia. Avui al Segle Central ens visiten els periodistes Jordi Benavent i l'Edu Pino de Ràdio Reus Ser Tarragona. Què tal? Bona tarda. Què tal? Després d'aquest empat contra l'Albacete, empat a 1, no sé si doneu per bo l'empat d'ahir o us quedeu també amb aquella sensació agradolça que es podria haver guanyat. Jo vaig marxar molt emprenyat del camp, no? Perquè marxes amb la sensació de que es podia haver guanyat aquest partit, que es va fer mèrit per guanyar aquest partit, i una errada et condemna i deixes dos punts pel camí, no? Han passat ja les hores i tot això, reflexiones i dius, bueno, tal com està la Lliga, un puntet és un puntet i sumar sempre és important. Sí, dona aquesta sensació, no?, que al final es va sumar un punt, però que se'n van perdre dos pel camí, que a la primera meitat el Reus va tenir aquella ocasió de Querol, que se'n va perdre per sobre del travesser, i a la segona part, molt millor també, sobretot des de l'entrada de l'Ekic, que va ser decisiu, després en parlarem, suposo, del jugador, però quan va tornar el 4-4-2, López Garay va tenir més presència a l'àrea el Reus, ho va intentar, el que passa és que els errors es paguen cars, i el gol de Zuzulia, que de fet és un gol que ja hem vist en anteriors ocasions. Contra el Rayo, precisament, sí, el primer, sí, gol del Rayo, però tan similar. Anava a preguntar, sí, el tema dels gols en pilota aturada, que Reus no està, sí, rebent moltíssim, no sé si és... Què és el que està passant? Perquè alguna vegada inclús ho hem parlat a la tertúlia de la SER, que, correcte, sí, no, sí, que és un problema que l'any passat el Reus no tenia. Sí, és curiós. Clar, tècnicament no és un gol a pilota aturada, perquè no és una falta directa, però sí que és una segona jugada, i al final tot neix d'aquí, no? Sí que és veritat que a segona divisió molts dels gols que es marquen és a través de l'estratègia, pilota aturada, ja sigui en córner, penal o falta, i també centrades laterals, no? Són molts gols que arriben a través d'aquestes accions a segona divisió. És difícil de treballar-ho, però s'ha de treballar, òbviament, i no només és el problema del Reus, eh? A Tarragona també tenen el mateix problema amb les accions a pilota aturada. Ja, però s'ha de treballar, sí, la segona jugada, i Zuzulia, que aquí no perdona. I que no estan fora del joc. No. Zuzulia, que va sonar pel Reus, eh? Sí, va sonar a la principi de temporada, però bé, es va decantar finalment per l'Ekic i... I tots dos van marcar. I tots dos van marcar. Ara em quedo amb el gol de l'Ekic, eh? Sí, molt millor. Dos d'aquells per treure's el barret. I tant. Amb tot, amb la... tal com es posa la pilota amb el control i després en la definició cap al segon pal, i a veure si és un primer avís per a navegants del que ens pot oferir l'Ekic, que l'hem vist poquet, però bueno, quan l'hem vist ja és el segon gol que marca aquest jugador amb la samarreta del roig i negre. Ara estan veient el gol de l'Ekic. Home, la seva entrada va revolucionar el partit, va ser un canvi intel·ligent de Garay, i el va saber aprofitar, la veritat. Sí, perquè allí ho estaven comentant, que potser el substituït seria Edgar Hernández, i va voler jugar amb els dos puntes grans que tenia, no? I jo crec que és un risc que va voler córrer, tal com estava el partit ho havia de fer, i no és el primer risc que ha pres l'Àritz López Garay aquesta temporada, i es veu, és un entrenador valent, i a mi m'agrada, els entrenadors valents al final doncs tenen la seva recompensa, i com a mínim un puntet és un puntet, i es va estar a punt també al final amb aquella jugada de Querol, que va topar finalment amb Tomeu Nadal, que no va poder donar aquests tres punters que desitjàvem els que vam anar a l'estadi el passat dissabte. L'Ekic, el gol és superclasse, no sé, aquests gols fa... Jo me'n recordo del partit contra l'Sporting, que va jugar Víctor Silva una altra vegada. Sí. Me'n recordo aquella acció que va fer abans d'acabar el partit, que va deixar dos o tres defenses al terra. Són accions que no s'acostumen a veure a segona divisió, i el Reus té jugadors, Víctor Silva, que té molta classe, i l'Ekic, que també en té molta. La llàstima és que de moment l'hem vist jugar quatre estones, no? quatre ratos, però sí que és veritat que el poc que ha jugat, almenys l'Ekic ho ha aprofitat perquè ha marcat gols importants, i bé, i que no conti, que no pari la festa, no? Sí, en aquest sentit de l'Ekic. I el que deia abans el Jordi, suposo que te'n recordaràs, Adri, López Garay, a la prèvia del partit ja ho deia, que jugant amb cinc defenses, com juga Enrique Martín amb l'Albacete, que el Reus necessitaria probablement jugar amb dos puntes per a tenir més presència a l'àrea. No ho va fer des de l'inici perquè l'Ekic venia d'una lesió, però una vegada ho va fer la segona part, el partit va canviar radicalment. Sí, de fet, després del partit li van preguntar a Àritz López Garay per tema l'Ekic, per si l'hauria d'haver inclòs des d'inici, i va dir això, no? Que encara potser
no està suficientment recuperat per jugar els 90 minuts, sí, que li va donar entrada a la segona part. I també és una cosa estranya de Garay, que sempre és un entrenador intervencionista, que fa els tres canvis. En canvi, sí, contra l'Albacete només en va fer un. Tenim un tall de veu que, sí, on Garay explica el fet de només haver fet un canvi, també valorant l'actuació de l'equip. Escoltem-lo. De Jan ya lo dije que nos iba a dar muchas cosas, yo lo conocía, lo único que tuvo la mala suerte lesionarse al nada de llegar, ¿no? Pero bueno, hoy ha entrado con la variante de jugar con dos puntas que habíamos trabajado durante la semana, si se ponía el partido feo, porque bueno, ellos acumulaban cinco defensas más algún centrocampista y bueno, tener opciones de dos puntas más centros por banda, y de Jan ha salido muy enchufado, ¿no? Edgar ha hecho un trabajo espectacular, Querol y David Zaro también han estado a un nivel muy alto, y cuando van pasando los minutos y no hago cambios es porque no sé a quién quitar, ¿no? No, yo creo que el partido no pedía sustituciones, ¿no? Caldrà veure quin és el paper de Lekic, no? Ara que està recuperat i si ens dona molts gols, en porta dos dels 10-15 que va prometre, que va sumant a poc a poc. Destacava l'Àritz a Querol també, que va fer un partit sensacional, però jo em quedaria amb dos jugadors que em van sorprendre, sobretot a la segona meitat. Un era Carbonell, és a dir, un Carbonell que comença a estar com el Carbonell que vam veure amb el Futbol Club Barcelona, i després a Migue. Miguel va fer una segona part sensacional. Es va crear ell sol una autopista per banda esquerra, que és per on va venir realment el perill dels rojinegres. No? És a dir, que no són només dos referències per jugadors a destacar, sinó que té molts elements amb els que poder jugar l'Àritz López Garay amb aquests Reus. Això que deies dels canvis, recordo que Luis Enrique amb el Barça ho feia també, que a vegades no esgotava els tres canvis. Clar, té raó López Garay en aquest sentit, no? Que el partit estava tan frenètic, estava tan viu, que trencar el partit en aquell moment per a introduir algun jugador i tal, potser era contraproduent, no? I el tema de l'equip, a veure, tots sabem que no està al 100% encara i que encara li queda un llarg camí per recórrer, però l'última cosa que has de fer és no deixar-lo jugar, no? Per tant, el que has de fer perquè recuperi el més allà possible la forma i perquè continuï enxufant-se de cara a gol és jugant. I després Càmera van veure només 3 minuts al camp després de la topada de Querol. I el que vam veure, a mi em va sorprendre. És a dir, va tenir una acció, recordo, un parell de regats. Dos os me va deixar la boca, sí, molt sí, maco. Sí. No? És a dir, a veure si també recuperem la millor versió de la Càmera, que seria un jugador important. Sí que és veritat que el Reus no està tenint gaire sort aquesta inici de temporada amb les lesions, perquè quan es recupera un es lesiona un altre, sí, sí. I de moment en aquest aspecte està tenint bastanta mala sort. Sí, però si no recordo malament, anem amb números similars als de la temporada passada. 3 punts menys. Per tant, és a dir, amb tot i les lesions i tots els problemes que hi ha hagut, i doncs jo crec que són números a tenir en compte. Jo espero i crec que no farem la segona volta que vam fer la temporada passada, serà millor, i per tant l'equip estarà més amunt i no patirà tant com la temporada passada. Sí, la segona volta recordo que va haver com a 10 partits o 9 partits seguits. Sí, sí, moltíssims. Va costar molt. Llavors, si no passa per aquest entrebanc, jo crec que el Reus al final està fent una temporada molt regular, molt bona. Llavors, en principi no s'ha de patir, però bé, queda molta lliga per endavant. I després que amb aquesta temporada costa moltíssim als equips guanyar a casa. És a dir, enguany, els equips de casa, per exemple, l'Oviedo sorprenia el Nàstic la setmana passada i aquesta jornada, ha cedit també l'Sporting, és a dir, el Numancia mateix amb el Nàstic, és a dir, equips grans s'estan deixant molts punts a casa. Aquí la mitja anglesa, això de guanyar a casa i esgarrapar algo fora... És al revés. Sí, perquè Reus també està tenint potser bons resultats també fora i a casa... Clar, falta rematar a casa, no? Falta rematar les jugades. Per cert, que està sonant una possible incorporació del Reus, Karim Yoda, per si no ho saben els telespectadors, es va lesionar Ricardo Vaz, i un cop que el club dona la baixa del jugador, a la Federació Espanyola de Futbol permet incorporar un futbolista en un plaç de 15 dies. Aquest plaç s'acaba entre dimecres i dijous, aproximadament, d'aquesta setmana. I tant dimecres com dissabte, després del partit, Àritz López Garay va valorar aquest possible reforç del Reus. Es tracta de Karim Yoda, un jugador del Getafe que arribaria cedit al club rojinegre. Això és el que va dir el tècnic del Reus un cop se li va preguntar si arribaria o no Karim Yoda. Hombre, si llega, bienvenido. Todo lo que sea un efectivo ofensivo, fenomenal. Es un chico que lo que he podido ver, que he visto mucho, yo he jugado contra él, es un jugador de banda con mucho desborde, y me imagino que la Secretaría Técnica, creo que tenía hasta el miércoles jueves de plazo para firmar a alguien, sabe que hemos tenido una lesión grave en esa parte delantera y seguramente pues por ahí vendrá la llegada de Karim,
Yoda y bienvenido y ojalá si viene, bienvenido, dicho me adelantado, si viene nos puede aportar mucho, ¿no? Si viene, digo. Va a ser molt bo, perquè si li va escapar. Perquè primer li van preguntar si sabia alguna cosa més i li va preguntar a l'Arnau, al cap de premsa, li va dir, està confirmat ja o aún no? És a dir que no, però això el futbol has de tenir molt... Sí, amb precaució, perquè, no? Clar, perquè fins que un jugador no està assignat, fins que no es fa oficial, no pots dir que està. Parlàvem ara de Zuzulia. Zuzulia tothom ho donava per fet, de que vindria a Reus i finalment no va venir, no? És a dir, que fins que no estigui oficial, doncs no li donarem la benvinguda, tot i que Reus serà benvingut sempre que vulgui, perquè jo el recordo l'any passat que també estava cedit a l'Almeria i a mi em va agradar, va ser un dels jugadors que van venir aquí a Reus i em va agradar. En tot cas, sou partidaris de que arribi algú i si és aquest algú, Karim Yoda, per exemple? Sí, perquè tenint en compte que tens la baixa de Ricardo Vaz, que el perds pel que queda de temporada pràcticament, si se te presenta l'opció i la Secretaria Tècnica del Reus creu que Yoda és el recanvi ideal, doncs endavant. Jo en aquest sentit sí que dieu que recordeu a Yoda l'any passat amb l'Almeria i tal, però amb l'Almeria es va lesionar els creuats, Yoda, però amb l'Almeria va jugar 60 i pico minuts. 60 minuts, una hora, sí. Sí, va jugar 60 i algo minuts en tres partits, va jugar tres partidets. Primer va estar amb el Getafe, el va cedir a l'Almeria la temporada passada, no va marcar ni un sol gol, va jugar molt poc, i mirant les estadístiques del jugador, els últims dos, tres anys, ha tingut molts problemes de lesions. Clar, aquí és on hi ha l'incògnita, però te l'has de jugar, al final... Sí, però les estadístiques estan per tancar-les. Tancar, sí. Has tirat de tòpic aquí. Home, millor que arribi ara que no al mercat d'hivern, que almenys tindrà un parell de setmanetes per posar-se a punt. Ara les tindrà, sí, sí. Sí, no, i a més, recordem que no és l'única lesió que ha tingut de llarga durada del Reus. Guzzo també va estar lesionat de llarga durada. Sí, que està a punt també de veure la llum del túnel. I no es va incorporar a ningú, tot i quedar una altra fitxa lliure, no? És a dir, que a veure... Clar, el cas de Guzzo se lesiona a l'estiu, saps que el pots recuperar abans d'acabar l'any, és diferent. El cas de Ricardo, en tot cas, amb el millor dels casos, et tornava 3 o 4 partits abans d'acabar la Lliga. Llavors, bueno, sessió final. I una llàstima de Ricardo, perquè estava fent molt bona campanya i una llàstima. I ara esperem a veure les notícies de Querol quan confirmin a veure les proves que l'hem fet. El camp me va espantar bastant, però després les notícies que vas sentint por ahí, doncs... Sí, que ara també el pla de premsa va explicar que potser no semblava tant del que es va veure. Sí, clar, se'n va amb Camilla, el partit va estar més de 5 minuts aturat, llavors la impressió... I a la que surt també la Creu Roja i el retiro amb la Camilla sí que impressiona una mica. Es va veure el genoll, a més, que no, ja és un jugador que pateix de les articulacions aquestes. Però Querol ho aguanta tot. No, sí, sí, i tant. Les tarrascades que rep en un partit, déu-n'hi-do, jo no les aguanto, I tant. Per cert, que la setmana que ve... El Reus juga a la Romareda, al camp del Zaragoza. Es veurà les cares contra Nacho González. Un partit... Esperem, perquè els ànims a Zaragoza estan molt calents. Estan una mica caldejats, perquè tampoc és que... D'hi estan anant, podríem dir, bé del tot tampoc, perquè va sumant punts, però pel que es veu a Zaragoza... Zaragoza és un equip històric que està fet per pujar a primera divisió, per tornar a la primera divisió. I ja porta uns anys que el projecte aquest no rutlla. La temporada passada van ser 3 entrenadors els que va tenir el Zaragoza i no va aconseguir el seu objectiu. Enguany amb Nacho González volien tornar a fer una plantilla important, jugadors importants, recordem, a Toquero, hi ha jugadors importantíssims, no? I després veurem també una altra vegada Ángel Martínez, a Benito també, són jugadors que van deixar empremta aquí a Reus, però esperem que els rojinegres aconsegueixin sumar 3 puntets importants, perquè jo crec que li donaria una tranquil·litat importantíssim, no? És a dir, els amics se deixen fora del terreny de joc, dins del terreny de joc que hi ha, és una pilota i tu has de buscar els teus interessos. El Saragossa és això, que és un equip que té tantes necessitats que al final... L'ambient pot jugar a la seva contra, no? Sí, correcte. Són una mica muntanya russa. I el cas de Nacho González, jo crec que és un partit especial, no? Per a Nacho, per a Benito, per a Ángel Martínez, jo crec que és un partit especial. I per l'Àritz. Per l'Àritz també. Són partits especials perquè t'enfrontes contra un club on allí has viscut moments molt bonics. Llavors, que el moment del Saragossa no és bo, sí, ja ho sabem. I tant de bo pugui arribar al partit d'aquest cap de setmana Nacho González, perquè aquesta setmana a Saragossa les coses no estan del tot clares de si continuarà o no Nacho González, inclús perdent contra el Reus la cosa es podria complicar encara més. A mi companys de Saragossa m'han assegurat que és una aposta tan ferma del director esportiu del Saragossa, i veient els antecedents, que el Saragossa a la mínima canviava d'entrenador i que tampoc li ha funcionat,
és possible que continuïn i esperem que sigui. Esperem que sigui així. Que perdi contra el Reus, però que la resta de partits els guanyi i tant de bo pugi a primera divisió amb el Reus. No? Amb el Reus, tots dos cap a... A la sens directa. Jo salvant la categoria, ho firmo ara. Has de fer cas a l'Enrique Martín. Ara ho anava a comentar. Ho hem vist a la primera part del programa, a Enrique Martín. Va ser també una situació una mica estranya. Ho acostuma a fer. Jo no l'havia vist mai en directe. Acostuma a treure coses així. Els periodistes ja no teníem cap més pregunta a fer i Enrique Martín, de sobte, va dir això, que Reus no entenia com la premsa en la prèvia del partit titulava Reus Albacete en duelo por la permanencia, una cosa similar, i clar, ell deia, per què no a Reus... Em diuen des de la realització que podem veure el tall, anem-lo a veure una altra vegada. Voy a hacer una apreciación, porque el otro día leí como que, además me gusta esta historia, ¿no? Que decía que Reus y Albacete un partido para algo como la permanencia. ¿Y por qué no puede jugar el Reus la promoción? A ver, alguien que me dé argumentos para que me vaya a Albacete convencido de que el Reus no puede jugar la promoción de ascenso. Hay equipos que tienen más presupuesto, más nombre, pero insisto, por aquí ha pasado el Valladolid, yo vi el partido, empataron y podía haber ganado el Reus. El día del Sporting ganó Osasuna, empató y también pudo haber perdido. Como dicen en mi pueblo, si Ricky, vamos a ver, pasito a pasito. Pasito a pasito, ¿no, Jordi? Bé, és una manera de dir que van fer ells un bon partit, no? És a dir, és una manera de vendre-ho diferent a la que ens té acostumats, però sí, és a dir, per què no somiar una miqueta més amunt de que ens marquem? A veure, sí, per què no? Però la Lliga això t'ho dona, no? Que al final de temporada, si quan et plantes a 10 jornades per acabar la Lliga, estàs allà, per què no? Mira el Huesca l'any passat es va colar i mira el Huesca aquest any com està. Però bé, és més Enrique Martín en estat pur que no pas una altra cosa, no? Però bé, Enrique Martín, que a més té un caché enorme en aquesta zona de divisió, va pujar a Osasuna primera l'any passat i sempre sona a totes les quinieles de les banquetes, eh? Al final s'ha endut l'Albacete, que ha fet un bon fitxatge a la banqueta. Un gran entrenador. Jordi, Edu, moltes gràcies per venir avui al Cercle Central i ens retrobem més aviat. Un plaer, gràcies. Moltes gràcies. Adéu. Doncs molt bé, fins aquí el programa d'avui. Com sempre, ens veiem amb més esports la setmana que ve, el dilluns que ve. Fins llavors, que vagi molt bé, adéu.